Hola, bon dia. Estem així en casa de Nacho Sellers. Jo soc Nacho Sellers. En primer lloc, felicitar a la família Ferrando per el premi al millor oli en la Fira de Cocentaina, l'oli Travadell. És una família que són de Millena, en la qual elaboren un oli en fred espectacular i sense filtros. ¿Vale? És un oli d'un cupatge de les varietats més autòctones d'ací de la zona: manzanella, alfalfarenca, arbequina, blanqueta. O sigui, un cupatge, segons les quantitats, van fent el seu cupatge. Doncs no res, donar-los l'enhorabona i endavant, que seguim lluitant pel seu somni, que era aquest oli. Anem a fer un plat amb aquest oli, l'oli Travadell, per lo que és el premi que obtés per la fira. ¿Vale? Però la fira va més enllà, va amb més productes. ¿Vale? Entonces, el plat que volem dissenyar nosaltres, a part de l'oli Travadell, que és una de les coses més importants que té la fira, gastronòmicament parlant, també té l'ametlla i també té la mel. ¿Vale? Així hi ha grans agricultors de mel. ¿Vale? Entonces, lo que volem és elaborar una ostra, ¿vale? Una cosa del mar, en tocs de mel, ametlla i oli d'oliva. Per allò, el que anem a fer és obtindre l'ostra crua, però anem a derivar-la en diverses elaboracions alrededor per a donar-li els matisos que nosaltres volem buscar. Anem a fer que l'oli siga sòlid, anem a fer que l'oli siga pols, anem a fer una crema molt suau d'ametlla i per acabar, per donar-li uns tocs agridulces, anem a fer una vinagreta amb mel d'ací del comtat, d'Enrique Company, en uns tocs cítrics. Si vos pareix bé, es posem a les mans. La primera elaboració que anem a fer és una malto d'oli d'oliva. Per realitzar la malto, el que ens farà falta en si és maltodextrina de tapioca, l'oli d'oliva i un poc de sal, fins obtindre una massa granulosa. ¿Vale? Això el que ens farà que es convertisca en una terreta molt de sabor a aquest oli. Una vegada anem treballant, va realitzant unes boletes d'oli d'oliva i una maltodextrina de tapioca. A continuació, quan tenim ja la massa més o menys homogènia, el que fem és la fiquem a una bandeja del forn i anem a fornejar-la durant 10 minuts a 160 graus. El pròxim pas que anem a fer, anem a realitzar el que és el ajo blanco. ¿Vale? Para ello nos farà falta un poco de aigua, meló, ametlla, vinagre, sal i all, ¿vale? I triturem. Sense forçar molt el colat per a que no es queden els grumets de l'ametlla. Lo que anem a donar-los un poc de textura per poder napar com Déu mana el que és l'ostra. I així tindríem el primer preparat, ¿vale? I així obtenim el que és la terra d'oli d'oliva. La pròxima elaboració que anem a realitzar és fer que l'oli d'oliva Travadell, fer-lo sòlid. Una vegada tenim l'oli ja a la temperatura que havíem dit, 65 graus, añadim el que és el glicè. I anem manejant fins que es dissolga totalment. Una volta dissolt totalment, el que preparem és un banyo Maria invertit, en gel. Añadim un caso i el que tenim que anar fent és añadim a poc l'oli d'oliva i anar gelant-lo lo antes possible. Així ens quedaria totalment sòlid l'oli. A continuació el que fem és introduir-se en una màniga per la fàcil elaboració de després. La pròxima elaboració que anem a fer és una vinagreta infusionada amb aigua, gengibre, suc de llima i mel d'Enrique Company, d'ací de Cocentaina. Portem al foc.